El Molins de Rei Club de Futbol va deixar escapar l'últim tren amb destinació a l'ascens de categoria. La derrota per 1-4 contra el Ciutat Cooperativa, rival directe, el deixa sense opcions. És el final d'una etapa. L'entrenador, Joan García, deixarà la banqueta al final de temporada. Sí, aquesta és la idea. De fet, ja el club ho sap i la plantilla també ho sap. Ja els hi vaig traslladar i bueno, considero que la meva etapa al club ha acabat per diferents motius, tant d'entrenador com de coordinador, i bueno, intentar acabar amb el millor sabor de boca possible. La dura derrota a casa va deixar palès els dèficits de l'equip molinenc, que es va veure superat pels de Sant Boi de Llobregat, molt més intensos i amb les idees molt, molt clares. El primer gol de Robert García va arribar després d'un clar fora de joc, però l'arbitratge no és excusa. Els últims minuts de la primera part van ser els millors del Molins. De fet, segurament va mereixer marxar al descans amb un gol, però no es va encertar de cara a porteria. Sí, aviam, la derrota avui és dura més que res pel resultat. La primera part penso que hem fet prou mèrits com per poder haver fet algun gol i haver anat almenys amb un 1-1 al descans, però la segona part ens ha passat factura doncs, ser poca gent, tenir baixes i l'equip no ha arribat bé al final del partit i hem perdut. Un equip que ha estat molt ben posat a dins del camp, que tampoc ha creat un gran futbol, però que té les idees molt clares, una intensitat molt alta i amb la qual cosa doncs, ens ha guanyat i ens ha guanyat bé. Als 5 minuts de la segona va arribar el 0-2. La Cope sí que encertava en els metres finals. El Molins, molt curt d'efectius, se li va fer llarg al partit. L'entrada de Josep Rebollo, que després seria expulsat per protestar, els va animar. L'extrem va provocar un penal transformat per Àlex Agudo. Però van faltar recursos com per aspirar a guanyar l'equip millor posicionat per aconseguir la plaça de promoció. El Molins es va anar desdibuixant i va donar entrada a juvenils per la falta de banqueta, després de la marxa d'homes fitxats a principis de temporada i algunes baixes. Sí, així és. Els números aquí estan. La realitat és aquesta. Però bueno, ens queden 6 partits. El que no farem és despenjar-nos i anar als camps a passejar-nos. Seguirem competint, seguirem treballant i intentar guanyar els 6 partits que queden. La realitat és que és gairebé impossible, perquè són 9 punts més el gol a baraix, quedant 18 punts. Ho hem de fer molt malament i molt bé, però el que dic, no baixarem els braços en el sentit de que prefereixo cada quart que no sisè, o preferim cada quarts que no sisens. Llavors amb aquesta mentalitat anirem d'intentar assegurar el quart lloc, tot i que no ens aporti res, però bueno, per acabar amb aquest bon sabor de boca d'aquests últims 6 partits. Els visitants, que sí que van acabar bé el partit, ho van aprofitar. Primer per fer l'1-3 i aconseguir tranquil·litat, i després per acabar el maig de la millor manera possible, amb un gran gol del capità Uri per Arnau. Bueno, això que és difícil dir una sola cosa, és una profunda anàlisi en la qual doncs, sí que hi ha coses que s'han de canviar diferents maneres de fer, sobretot. Però bueno, és molt difícil poder dir una sola cosa, canviant això aconseguim un ascens o canviant allò altre pujarem de categoria. És molt difícil i són moltes coses a analitzar i moltes coses que, bueno, que segurament no ens hagin de canviar. La temporada acabarà amb una nova decepció. L'objectiu era l'ascens i una vegada més no s'aconseguirà. Tècnic des de novembre de 2010, Joan García serà recordat per intentar practicar un bon futbol i per portar el primer equip jugadors del planter ara ja consolidats. No pas per portar el Molins a segona catalana.